Bona vesprada. Ens trobem ací en el Castell de Castalla. Com tots sabeu, hem estat de rehabilitació per a fer la musealització del castell. Hem estat un any fent aquestes obres i per fi hem arribat a la recta final i dir que ja tenim la musealització feta, que en breu farem la inauguració i farem portes obertes per al poble de Castalla. I és un projecte molt important per a Castalla, un projecte necessari patrimonialment, turísticament. I per què ho diem? Perquè el Castell de Castalla porta molt turisme, tant en el que és la gastronomia, en el que és l'hostaleria, en el que és el comerç, i era imprescindible fer-ho perquè el que necessitaven, i estava exigint-nos ja la gent pràcticament de tantes visites que estaven rebent, de que el castell deveria estar obert des de dilluns a diumenge. En la musealització això és el que s'ha pretengut i es pretén fer. Seran visites guiades, visites en audioguies, i el poble de Castalla seran els primers que ells disfrutaran d'esta nova rehabilitació, perquè, vulguem o no, volem ser un referent comarcal, provincial, i sobretot que turísticament siguem un referent Castalla per al turisme d'interior.